este consell que naix avui destaca perquè té el mateix número de xiquets que de xiquetes, divers perquè fa a la interculturalitat i perquè també tenim a un xiquet amb capacitats diferents, que el teniu ahí, que és David. I per primera vegada estan representats tots els col·les, tots els centres escolars de Gandia, i el més important de tot, el primer ple que fem en una distinció molt important, que és que per primera vegada som Ciutat Amiga de la Infància. Els xiquets i les xiquetes sou el tresor més valuós que tenim a la nostra ciutat. I el fet que tinguem este reconeixement que ens ha atorgat UNICEF demostra que en Gandia els xiquets i les xiquetes teniu no un paper important, el paper més important. La vostra tasca segur que serà fonamental perquè tinguem una Gandia que siga cada vegada més amable, més acollidora, més lliure, democràtica sense dubte, aportant una visió que pot ser els adults hem oblidat. Així és que fiqueu-nos les piles i estic segur que farem molta, molta i molt bona faena. Per als nous consellers, vos dono la benvinguda. Estic segura que amb la vostra participació i dedicació contribuireu a fer de Gandia una ciutat adaptada a la realitat de la infància. No oblidem que aquella persona que siga capaç de contemplar les necessitats i els desitjos dels xiquets i les xiquetes no tindrà dificultats a tindre en compte també les necessitats de la gent gran, de les persones amb capacitats diferents i d'altres països. Per tant, aquest Consell no és únicament un òrgan de participació ciutadana, sinó també l'instrument d'inclusió, d'integració social que tracta de millorar la nostra ciutat des de tots els prismes possibles. Que una ciutat siga amiga de la infància significa que n'hi ha moltíssimes ciutats que no poden ser-ho i que només li se dona a la gent, al poble, que té una consciència determinada i que treballa dins d'una justícia social, però sobretot que incentiva una situació de protecció i de desenvolupament de la gent més jove.